minuts per arribar a 3:45. Ai, de 3:45, 3:45 de la tarda. Som a Ràdio Capital i a Taronja Ràdio. Us vull presentar ara mateix a tres noies de la Garrotxa. Una es diu Ona, l'altra es diu Núria i l'altra Joana. A part de compartir la seva amistat, totes tres també comparteixen aquestes coses. Vivim en un pis d'estudiants. Clar que fem festes cada dia. Vivim en un pis d'estudiants. Clar que cada dimarts fem orgies al sofà. Vivim en un pis d'estudiants. Clar que tenim només un Satisfyer per les tres, que són molt cars. Vivim en un pis d'estudiants. Òbviament que ens hem xocat la mà mentre follàvem. Vivim en un pis d'estudiants. Clar que no estudiem mal. Vivim en un pis d'estudiants. Clar que els nostres veïns ens adoren. Anem a Can Putades. Què tal? Bé, molt bé. Heu posat un vídeo molt vell, eh? M'és igual. Escolta, de veritat, teniu només un únic Satisfyer? No, òbviament no. Tot el vídeo és una broma, eh? Pues clar, jo que sóc ingenu, m'ho crec, saps? Soc d'Olot també, i els d'Olot de vegades tenim aquest punt d'ingenuïtat que ens ho creiem tot. Bona tarda! Què tal, compatriotes? Bona tarda! Com esteu? Molt bé. Molt bé. Acalorades. Fa una calor. Molt bé. Sou de la Garrotxa, una és de Besalú, l'altra és d'Argelaguer i l'altra és d'Olot, però viviu a Barcelona. Us veig ara al sofà ben escarxofades, assegudes aquí. Sou a Barcelona? Sí, però no... és que poca cosa gaire més a fer ja amb aquesta calor que escarxofar-te al sofà. Però esteu més bé a Barcelona que a la Garrotxa, ara que heu acabat els estudis o què? No, treballem a Barcelona i no és una opció ara mateix tornar a la Garrotxa, però la veritat és que estem prou bé a Barcelona ara mateix. Sí. Escolteu, mosses, amb el to carinyós i de bon rotllo, us haguéssiu imaginat mai que tindríeu prop de 116.000 seguidors, si no estic mal informat, a les xarxes socials? Què doneu? Quin material veneu que els creditat l'atenció? Què teniu d'especial? No ho sabem. Nosaltres diem que som molt simpàtiques i que potser crida l'atenció que siguem tres amigues. Nosaltres ens considerem molt diferents entre nosaltres, tot i que la gent ens confon molt fàcilment. I que intentem ser el màxim naturals possibles dins aquest món de mentida que és les xarxes socials. Sí, jo crec que tenint en compte que les xarxes cada vegada es vol mostrar més les vides perfectes i idíl·liques, nosaltres tres sempre hem intentat mostrar-nos tal com érem i portem vides molt normals i et pots sentir fàcilment identificat amb nosaltres. Jo crec que això és una de les coses, potser. Però realment no ho sabem. Sí. No hi ha un punt d'exhibicionisme? No us fa por el fet de compartir coses privades, com per exemple on aneu de festa, on aneu de viatge, on aneu a sopar, amb qui sortiu? No us fa res? Al final, la gent ho fa també a través de les xarxes, i ja parlo sobretot de gent de la nostra edat. És el que és considerat lo normal, no? La gent ensenya la seva vida, ensenya el que fa. No crec que nosaltres ho fem tan exageradament més que la resta de l'altra gent. Òbviament, sí que ho fem més, sí que hem fet molt d'una cosa que li diem nosaltres, que és oversharing, que és parlar més del que tocaria de les nostres vides personals, però també, com que som tres, al final no som com una persona que és influencer, que és una persona sola, que al final el seu contingut és única i exclusivament la seva vida, sinó que el nostre contingut és la nostra amistat i totes les coses que ens passen a les tres, i per tant jo crec que no sentim tant que haguem de parlar com de les nostres vides personals. Oi que utilitzeu el terme, si no estic mal informat, hola xotxis? Alguna cosa així? Xotxos. Hola xutxets. Hola xutxets. Sí, xutxets, xotxos, depèn del dia. Quants anys teniu ara? 24, 25 i 23. Encara no els he fetes, 25, no sé per què me'n sumes. 24 i 23. La vida de Can Putades té data de caducitat? Això durarà sempre o no? Ho teniu clar? Això no ho podem saber i intentem no pensar-hi massa. Som bastant de viure el present
i fer el que ens ve de gust en tot moment, sempre parlant de com estem, què volem fer a curt termini, mai de què volem fer d'aquí 3 anys, no ho sabem. De moment estem molt bé i molt contentes de poder fer el que fem cada dia. Hi ha el risc que aquesta espontaneïtat i aquesta manera de ser que ha triomfat es perd en el moment que, quan hi entra publicitat d'algunes marques que legítimament, doncs, entre cometes, s'aprofiten de vosaltres i volen vendre el seu producte. Hi ha el risc de que aquesta naturalitat es vegi adulcorada amb tots els productes comercials pel mig o no? Clar, jo no crec que s'aprofitin de nosaltres. Al final, jo crec que el que fem és una feina com una altra i que també podries entendre que nosaltres ens aprofitem d'ells. Ara, sobre això que dius de que podem canviar, ja et dic, o ja t'hem dit que nosaltres sempre hem intentat mostrar-nos dintre del que és possible, tal com som i tal i com pensem. O sigui, realment és la nostra intenció, després complir-ho o no, doncs això ja que ens ho diguin els nostres seguidors, però digues dona, que veig que aixeques el dit. Sí, també que penso que si mai deixem de ser naturals o si som menys naturals que com érem en un inici de penjar vídeos, que d'això fa 4 anys, no és tant com per marques o publicitat, sinó per la pressió que em sembla que tenim al tenir aquest volum de seguidors i intentem fer les coses bé cada dia i com que no volem cagar-la, potser sí que intentem no dir tot el que diríem. Tipus, ser més responsables també amb el que diem, perquè sabem que tenim un altaveu potent i gros i que poder fa uns anys no ens hagués importat penjar una tonteria sense pensar en les conseqüències i ara sí que pensem en les conseqüències de les nostres paraules i, per exemple, no penjaríem una cosa tipus, que pogués repercutir negativament en una altra persona. Exacte. Vull que escoltem, i sobretot els nostres oients, el que avui hem trobat a les xarxes, és una entrevista que surt a Nació Digital, i que és tot un propòsit d'intencions i una declaració de l'esperit revolucionari, trapella, garrotxí, que tenen aquestes 3 mosses. La gent de poble, si tu saps que vols estudiar, saps que has de marxar. I hi ha molta gent que no vol marxar però que vol estudiar. S'hauria de descentralitzar 100%, perquè és que després també el que s'aconsegueix és que molta gent voldria viure al poble però no pot viure perquè és que no hi ha la feina que volen. A mi em preocupen per la gent que puja ara, perquè no sé com ho poden fer. Si ara jo fos una nena de 18 anys que ha d'anar a viure a Barcelona, no m'ho podrien pagar. Les xarxes és algo que és molt nou, que acaba de començar i és el món sense lleis i no hi ha res regulat i la gent pot dir el que li dona la gana amb un perfil que és fals i és perillós. Que jo crec que d'aquí uns anys això s'estudiarà com a ciberbullying en massa. Que jo me n'he donat compte que en aquest món hi ha molt de masclisme. La majoria de streamers o youtubers que són homes, la gent no els critica ni els diu és que ets tonto, és que no fas res, no sé quantos. No, són els reis. I en canvi les dones que fan contingut és que poden ser el més top. És igual, pot caure millor o pitjor, però és que ho ha fet bé, si no, no estaria on està. És més absurd que parlin de moda o que parlin del maquillatge que es fan. És com, ai, la nena aquesta és tonta. És com molt més fàcil atacar. Ho diu, no sé, el periodista amb la corbateta i a veure qui li diu alguna cosa. Toma ja, Déu-n'hi-do, Us heu deixat alguna cosa? Jo crec que ho anem dient tot a poc. Està bé. Abans parlàvem amb la Mariola Dinarès, que col·labora en aquest programa, que us coneix molt bé, m'ha dit que havia vingut al vostre pis a la seva època de pop-up a Catalunya Ràdio, i pel fet d'escombrar cap a casa, diguem-ne que la Garrotxa té un microclima especial per crear influencers. Vosaltres seríeu la part femenina, però també hi ha un altre col·lectiu masculí que es diuen els socis. Teniu bona relació amb ells o què? Sí, és que de fet els coneixem de tota la vida. Evidentment, allà a la Garrotxa tothom es coneix. I us trobeu al Mas Sorrer, no? Mira, no hem coincidit mai. No? Molt bé. Escolteu, com que ens està escoltant totes les comarques de Girona, potser la vostra família, Argelaguer, Besalú o Olot, us està escoltant. Si els voleu saludar, podeu saludar. Abans a la ràdio us fèiem això, Saludo i dedico una cançó, ho podeu fer, tranquil·les. Ai, doncs mira, jo li dedico aquesta entrevista a la meva iaia, que espero que ens estigui escoltant.
Sí, jo tota la meva família. Sí, jo Bueno, també. sí, va, jo també, tota la meva família. Tots els nostres encara. coneguts queden saludats. S'ha Molt bé. notat molt com ella hi era la Escolteu, preferida. escolteu una cosa, no perdeu mai aquesta frescor, aquesta espontaneïtat i aquesta força que hi ha en els volcans de la Garrotxa que surt de la terra, I mengeu molts fesols de Santa Pau, ratafí a Rosset i I tant. a fotre un bon pet. Adéu-siau, Adéu! Adéu!